Crec que ara l'únic que falta és transmitir el que este congrés aporta a la societat a la gent per a que la gent ens apoyi, que la gent sàpia que al final tot passa perquè el que ens representa conega el que passa així, conega els problemes dels valencians i siga una veu dels valencians en Madrid, que no siguen els partits i la gent que representa partits que se difuminen, sinó que són valencians, tenim una cara i són persones concretes que han de pelear per els valencians a defendre els interessos dels valencians, a defendre el nostre concepte econòmic, a defendre els interessos econòmics, socials i polítics dels valencians en Madrid. Alguns que se diuen valencianistes van dins de marques paraules de Podemos, de no sé què, que al final l'únic partit seriós que queda per a representar els valencians són valencians, que a més ho diuen en el nom.